i convidar a tothom. Són imatges del darrer ple del primer Ajuntament Democràtic de Cardedeu. Al consistori hi havia com a regidors, entre altres, Ramon Comas, Carla Gesa, Jacint Fort o Miquel Oller. Els primers comicis en què els cardedeuencs havien pogut escollir el seu alcalde havien mobilitzat 3.500 dels 4.600 electors amb dret a vot i es va registrar, per tant, tan sols un 23% d'abstenció. L'Ajuntament el formaven només dos partits, Convergència i l'Entesa d'Esquerres. Amb la campanya de les eleccions del 1983, veien per primera vegada els carrers empaperats en propaganda i, entre aquestes, les sigles del PSC, per exemple. La mostra de que aquesta ha sigut una campanya dura i s'ha hagut de treballar molt. Aquell mes de maig van votar el 70% dels cardedeuencs. El primer alcalde de la democràcia de Cardedeu, Ramon Comas, tornava a guanyar els comicis municipals. Aquest acte és conseqüència de l'organització democràtica del país. Hem de ser conscients de que la democràcia ha de salvar el nostre país. La democràcia ha de ser el que ens ha de conduir el dia de demà a una plenitud per part de tots els pobles. I 7 vots pel candidat Ramon Comas. I així es constituïa a Cardedeu el segon Ajuntament Democràtic. La primera nit electoral es va retransmetre en directe per Ràdio Cardedeu i el van registrar per la història la televisió local.